La Marta Rey és advocada en exercici, especialitzada en dret dels animals i coach. La combinació de la seva professió i la seva passió pels cavalls l'han portat a ajudar les persones a viure en coherència amb el que pensen, el que senten i el que fan per aconseguir el que volen. Això ho fa amb Equànima, a la zona del Salit, a la Seu d'Urgell, al costat de l'especialista equí, Albert Flores. Entreu al prat, us atenceu als cavalls, poseu-vos on vulgueu, no hi ha corrent als fils, per tant podeu passar per sota, tocar-los, no passa res. Atenceu-vos als cavalls i integreu-vos amb la manada, val? I aquests pensaments repetitius que anem tenint tots els que siguin, intenteu anar rebaixant, perquè així rebaixem l'energia, fem que els cavalls us coneguin, us olorin. Us demano també que us concentreu amb la natura, amb els sons, amb el que escolteu, amb l'entorn. Fa uns anys es van ajuntar dues coses, la meva passió per als animals i especialment pels cavalls, i el fet de poder-me formar com a coach. Jo sabia que volia fer alguna cosa amb cavalls, perquè tinc cavalls i m'agraden, però no em sentia massa còmoda amb les activitats que es poden fer amb aquests animals. Vaig començar a fer coaching per la meva feina com a advocada perquè vaig pensar que podia ser una bona eina per tractar amb els clients i per preparar els judicis i tot això, i vaig descobrir que hi havia l'apartat aquest de coaching assistit amb cavalls i va ser descobrir-ho i dir, ho faig. Doncs consisteix en persones que venen, que volen aconseguir un objectiu que pel que sigui, per pors, per límits que ens posem a nosaltres mateixos, no l'acaben d'assolir. Doncs la feina del coach és que aquella persona per si mateixa pugui descobrir per què no l'assoleix i quines eines necessita per arribar a la fita que vol. Doncs això que dit així sona com molt general, i dius, ben bé què és això? Us poso uns exemples de gent que més o menys ha vingut. Vull dir, a vegades ve gent que s'ha volgut aprimar i no ho aconsegueix, gent que vol deixar de fumar, gent que fa 20, 20 i pico d'anys que ha passat per una situació de dol i que no l'ha acabat de superar, gent que vol trencar una relació i no sap com donar el pas. El coaching desbloqueges aquestes pors, però fas que sigui la pròpia persona que descobreixi la manera de desbloquejar-les. Llavors, per què amb cavalls? Perquè el coaching en principi no es feia amb cavalls, era simplement el coach i la persona que rep el servei. Perquè hi va haver gent que se'n va adonar que el cavall és un animal molt, molt sensible i que es pot fer servir per aplicar al coaching. El cavall és un animal que és herbívor, que no té defenses, llavors la seva evolució el que ha fet és que hagi de desenvolupar una percepció de l'entorn molt, molt acurada. Penseu que aquest cavall sent sons a molta més distància que nosaltres, també l'olfacte el té molt més desenvolupat, és a dir, els sentits els tenen molt més desenvolupats. Doncs si ara aquí hi hagués alguna cosa que amb ell l'alterés, li causés algun nerviosisme, ell reaccionaria. Quan una persona fa coaching amb cavalls i et planteja quin problema té i està a prop d'un cavall, el cavall li demostra les incoherències amb aquella persona que té. Aquella persona ho veu molt ràpidament i, a més, té una cosa molt bona i és que no se sent jutjada per un altre humà. Quan una persona demostra bloquejos, pors, límits, el cavall normalment no el vol acompanyar, fuig, es queda aturat. És una manera de veure que, parlant amb aquella persona, quan veus que el cavall té aquestes actituds, és la manera que veus on hi ha els límits d'aquella persona. Totes les activitats de coaching que la Marta i l'Albert fan que siguin compartides entre els cavalls i les persones estan del tot estructurades i estudiades en funció de l'objectiu que vulguin aconseguir el client i del perfil d'aquest. Però la Marta té molt clar que el coaching no és una teràpia i no va dirigit a persones que pateixen una anomalia o una patologia mental. Les activitats les podem definir bàsicament amb activitats unipersonals, activitats de parella i activitats de grup. Llavors, generalment, si és una persona que no ha vingut mai, jo el que li demano sempre és que primer que entri en contacte amb els cavalls, sense que s'hagi de fer res més en concret, que està amb ells una estona. Demano, si és unipersonal, moltes vegades que sigui la persona que triï, després d'haver estat una estona amb ells, amb el cavall amb què vol fer els exercicis. I un cop fet això, venim a la pista, es munten uns exercicis que sempre, al coaching, això també és important que se sàpiga, es fa tot peu a terra. La gent no cal que sàpigui muntar a cavall, perquè tots els exercicis es fan peu a terra. Llavors, en funció del que m'expliqui aquella persona que vol tractar, es munta un exercici a la pista, ja ho veureu, es fa com una metàfora
la seva situació amb diversos materials i es munta això a la pista. Llavors li demano que s'acompanyi del cavall. Una persona que tingui una patologia mental ha d'anar amb un metge, amb un psiquiatre o amb un psicòleg. Si aquests professionals consideren que el pot ajudar a aquesta activitat, nosaltres estem encantats de la vida de col·laborar, sempre sota la supervisió d'un professional. Però el coaching en principi està pensat per persones que estan en plenes facultats mentals. I si hi ha una patologia pel mig i a mi la persona m'ho comunique, sense que un psiquiatre o un psicòleg que el porti ho hagi autoritzat, jo no faig coaching. La Dune, el Turam i l'Indian són 3 dels cavalls que ajuden a la Marta i l'Albert a fer la feina. Ells són els protagonistes de les fotografies que dia a dia la Marta publica a l'Instagram. Equànima té una identitat digital molt definida a través de la seva pàgina i un blog que la Marta actualitza sovint. També està molt present a una llarga llista de xarxes socials com el Facebook, el Google+, i fins i tot ulula.es. Aquesta és una plataforma que reuneix persones i entitats interessades en els animals. Una de les coses molt importants i que aquí fonamentem és que ells al prat, per exemple, puguin relacionar-se, puguin estar junts. Això fa que el cavall estigui molt equilibrat. Això moltes vegades no es permet. Els cavalls es tenen separats, estan permanentment estabulats. Llavors, els cavalls no són feliços, per dir d'alguna manera. Doncs jo em preocupo per la felicitat dels animals. El que faig jo és vetllar per la seguretat, perquè jo el que faig és interpretar el que és els gestos de l'animal, el llenguatge corporal, i sobretot interpretar en el moment en què un cavall es pot sentir pressionat i es posa en defensa. Si pensa que, clar, una cosa molt important que té el cavall, té els ulls als costats, 1 metre per davant del nas i 1 metre per darrere la cua, no hi veu res, té un punt negre, diguem. Aleshores, què passa? Tot el que es mogui per allà darrere, per ell és una amenaça, amb la qual jo he d'estar pendent de que el client estigui a un costat o a l'altre, que no es posi en un puesto que pugui ser, diguem, entre cometes, conflictiu pel cavall. Una cosa que tenim, diguem, com molt aferrada, és el mantenir els cavalls descalços. O sigui, per exemple, tenim 2 cavalls que es mantenim amb un sistema de retallat específic perquè aquest sistema cardiovascular que té l'animal continuï treballant al 100% perquè li puguin arribar els nutrients de la sang a totes les estructures del cos i, bàsicament, el que és alimentació, salut, treball i, a més, tot fer-ho de forma en què el cavall vulgui ajudar-te, o sigui, vulgui posar-se la teva samarreta i jugar amb el teu equip, per tal que no tinguis conflictes amb ells. I és que la filosofia d'Equànima és el respecte absolut pels cavalls, la seguretat en el treball, la llibertat de l'animal i el vetllar per l'alimentació i la salut dels facilitadors equins. Aquesta és la feina de l'Albert. Tenim un entorn on tenim muntanya, tenim prat, tenim rius, tenim bàsicament tota classe de terrenys per on es mouen els cavalls amb tota llibertat. A més, l'entorn és idíl·lic. La gent, quan arriba a un puesto on tens espais oberts, se t'allarga la vista, l'aire és pur. Tot això són factors que afavoreixen a que la persona primer es distensioni. Abans, tot i que és una activitat simulada, hi ha hagut una experiència en la que jo he pres una iniciativa que no em tocava i m'ha fet pensar en totes aquelles vegades que he actuat de la mateixa manera. Llavors, crec que pot ser molt, molt interessant perquè ells no poden mentir. I si ells són tan sincers, a tu no et toca més remei. Almenys reflexionar-hi. No sé si donar-los la raó, però reflexionar-hi. Per fer aquest reportatge, la Marta va comptar amb alguns voluntaris que es van prestar a fer una activitat simulada. I és que el coaching requereix molta dosi d'intimitat personal i la tranquil·litat dels cavalls.